érem una maquinària d'afeccions offline. És a dir, nosaltres podríem fer perfectament 300-350 accions a nivell internacional, entre fires, fam trips, press trips, workshops, presentacions, i això ho fèiem, era l'inèrcia, ho fèiem, jo crec que raonablement bé, però una mica veiem que hi havia un món online que el anàvem descuidant. Llavors, el 2009 va ser quan ja vam començar a pensar en una mica els canals online, i és quan vam fer el nostre primer blog trip. És a dir, nosaltres estàvem molt acostumats ja a treballar amb periodistes que venien aquí, els ensenyàvem Catalunya, escrivien, però també veiem que hi havia una gent que viatjava pel món i que tenia un blog de viatge i que, curiosament, aquesta gent tenia una audiència important, no? Llavors el que vam fer és no reinventar res, sinó dir, escolta'm, un press trip, que és agafar uns periodistes, portar-los a Catalunya de viatge entre 3 i 5 dies perquè coneguin i escriguin o facin programes de televisió, etc. Doncs que aquests bloggers s'ho passin bé a Catalunya i ho puguin escriure al seu blog i compartir-ho.